Joan Carles, ens parles una mica de l'experiència, la teva experiència en el món de la impressió tridimensional? Sí. Mira, nosaltres amb un parell d'amics vam començar una empresa i vam decidir que volíem dissenyar, teníem una idea, vam dissenyar i patentar un tipus d'equipament que es fa servir als hospitals, però clar, això a vegades són temes una mica complexos i quan comences doncs no sempre va la cosa tan de pressa com voldríem i estem, sobretot quan fas coses, diguem, hardware, no? Que són físiques. El procés és relativament lent i els aspectes econòmics són molt importants, o sigui, costos, etc. El que hem vist és que quan fem volums petits, nosaltres fem unes tirades bastant minces, diguem, o sigui, produïm a l'any menys d'una trentena d'unitats, encara tot això va evolucionant, però llavors els reptes són molt importants a vegades perquè el fet de fer peces és molt complicat si no tens sèries prou importants i els costos són certament un factor molt limitatiu. Amb la impressió 3D podem fer peces mestres per fer motllos que fem amb silicona o bé alguns altres elements que volem provar i podem de fet provar-ho i després ho podem utilitzar per les peces finals. O sigui que és el que ens permet fer viable el que d'altra manera seria un projecte però que necessitaria una inversió i un risc que no volíem assumir i en aquest sentit hi devem al 3D una part important de l'èxit que estem tenint fins ara. Molt bé. Ara que has dit això de silicona, el tema dels materials que es fan servir, diguéssim, per a la impressió, com ho veus? Ha anat evolucionant des del plàstic, hi ha uns altres materials que es facin servir, uns que siguin més ecològics o... Evidentment, sí, hi ha molts. En el nostre cas no tenim uns requeriments massa específics, però el que veiem és que estem passant de lo que serien materials que són bàsicament durs, de tipus ABS o semblants, o sigui, tradicionalment plàstics, a elements que poden ser de tipus més elàstic, amb elastòmers, i que llavors tenen uns comportaments que et permeten fer coses que d'altra manera mai ho podries considerar, no? Que puguis tenir una peça que has imprès que et semblaria que ha de ser completament rígida i que de fet no ho és, no? I això és un avenç molt important també, perquè llavors pots provar coses que d'altra manera no és viable, o sigui, perquè fer un motllo per produir unes peces que és un prototip és complicat, o per sèries petites.